Fins a 13.500 penyistes de 105 colles diferents participaran en la 39a edició de l'Aplec del Caragol de Lleida, que es celebrarà del 25 al 27 de maig. Aquestes xifres suposen un increment de 500 participants i l'augment de 3 colles, 2 de noves i una que retorna respecte a la darrera edició. Això és possible per l'ampliació i habilitació de part del recinte firal en quant a aigua, llum i clavegueram es refereix. També augmentarà probablement la xifra de caragols cuinats, passant de 12 a 12 tones i mitja. A les portes de celebrar el 40è aniversari el proper any, tant l'Aplec com les penyes segueixen creixent. Tant és així que una de les colles arriba des de França i membres d'altres entitats són d'origen anglès, alemany o australià. Tot plegat començarà el proper dilluns amb la inauguració de la 22a Setmana Cultural amb el tradicional pregó que enguany anirà a càrrec de l'actriu Lara Díez. A més, en la mateixa cerimònia s'entregaran els premis Caragol Bové i Caragol Llimac, aquest darrer, per primera vegada, declarat desert. Hi ha gent que tenim en llista que se'l podia mereixer, però no hem vist ningú que pugui destacar per damunt dels altres com per a atorgar-li aquest any. Una mica... A veure, el tarannà del Llimac és un premi que ha de tindre una mica de sorna, una mica de broma, una mica de component d'humor i ironia. I entenem que aquest any no es donaven les condicions com per tindre una proposta de Caragol Llimac que complís amb aquest component d'ironia. Com a novetat, enguany destaca la comercialització de la bava de caragol, una joguina en forma de massa llefiscosa i de color verd brillant que es vendrà durant l'Aplec i després es podrà adquirir al local de la Fecoll. L'Aplec comptarà amb activitats gastronòmiques, lúdiques, culturals i fins i tot solidàries, amb una xollada o tallada de cabells en benefici de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Un seguit d'activitats organitzades per la pròpia Fecoll i per cada una de les colles. I és que aquesta 39a edició vol ser el preludi d'un Aplec que amb la celebració dels seus 40 anys vol convertir-se en festa d'interès internacional. Que nos vienen a ver estos días, pues que tengan su oportunidad y que encaje la